tenim l'ocasió de vincular una ruta de geolocalització més d'utilització perquè l'alumnat conega la ciutat amb una ruta literària que és la que farem a continuació de la mà de Dèlia Amorós. Dèlia és professora de secundària a la ciutat d'Alacant. Des del 2004-2005 sempre ha treballat ací, a la ciutat d'Alacant. Ha fet classe en centres de menors, escoles de formació de persones adultes i centres de secundària. I ara, en aquest moment, treballa a l'àmbit lingüístic, de primer d'ESO, al Jorge Juan, no? Sí. Me sentiu? Va treballar durant 4 anys per a l'administració educativa com a subdirectora del gabinet tècnic del conseller Marçà i actualment compagina la docència amb la vicepresidència del Consell Escolar del País Valencià. Moltes gràcies per participar i per portar-nos una experiència que ara ho contarà ella, però des del punt de vista acadèmic, doncs me sent molt identificat perquè promociona el que són les rutes literàries vinculades a una de les etapes educatives del sistema educatiu valencià que no sempre té molta presència social, que són els centres de formació de persones adultes. I està creat, ho explicarà ella molt millor que jo, està creat mitjançant un projecte vinculat al CEFIRE, vinculat a l'entitat de la Conselleria d'Educació, a la qual represento avui ací, i per això li agraïsc que hagi participat en aquesta trobada. Endavant, Dèlia. Gràcies, Josep. Abans de començar, per si me n'oblide, tota la informació que mostraré i moltíssima altra que no mostraré perquè no hi ha temps, molta informació de context, està penjada a la pàgina web, després la posaré més gran si voleu, i està oberta per a que qualsevol persona pugui fer les rutes de manera individual i per a que qualsevol docent del nivell que siga, adaptant les passejades i adaptant els textos, pugui aportar les rutes literàries a la seva aula i l'alumnat als carrers de la ciutat. No tenim cap tipus de copyright ni tenim res del món que impedisca que qualsevol persona pugui agafar lliurement el material i fer amb el material el que vulgui. Igual que nosaltres hem fet amb altres materials. Bé, això són unes rutes literàries, no són toponímiques, però la toponímia està molt present. Són unes rutes literàries que vam crear un grup de professors i professores del Centre d'Adults Giner de los Ríos de diverses especialitats. Hi havia professorat de castellà, professorat de valencià i professorat de filosofia, professorat de geografia i història. Estan molt relacionades amb altres rutes literàries, com per exemple la que fa l'Ajuntament de Barcelona o la que feia, no sé si encara les fan, d'espais escrits. També vam resseguir i encara ho fem els volums Geografia Literària de Llorenç Soldevila. Per tant, no és una cosa que hàgim inventat nosaltres, evidentment. Hi ha moltes rutes literàries pel país. Estan adreçades, com ja he dit, a persones adultes. Normalment l'alumnat adult té un baix coneixement de valencià, té també una baixa formació literària i històrica i n'hi ha molt alumnat nouvingut que no sap valencià però tampoc sap castellà. Les rutes són bilingües, n'hi ha material en valencià, material en castellà, n'hi ha molt de material i es poden fer moltes combinacions. Són divulgatives, no teníem, quan les vam preparar, cap intenció d'excel·lència i a vegades primava més el si no ne vero e ben trovato. Perquè ja veureu que el que volíem era assolir els objectius que sí que els assolíem. Vaja, estàvem contents perquè aconseguíem el que volíem.
Els objectius didàctics era unificar contingut de les àrees lingüístiques, d'acord? Això en una escola d'adults era molt fàcil de fer, perquè bàsicament, i ara això no ho diré fora d'aquí, bàsicament pots fer el que vulguis, si ho fas bé. I després assolir, evidentment, els continguts d'etapa. Ara, jo ja he deixat de fer classes a adults, estic fent classe a un institut de secundària, estic fent primer de l'ESO, i els que sigueu docents o tingueu relació amb la docència, sabeu que treballem per àmbits. Per tant, enguany, el pròxim 23 de desembre, tindrem una nova ruta que ja hem començat a treballar amb l'alumnat de primer de l'ESO i al qual esteu totes i tots convidats a passejar amb nosaltres. Això són els objectius didàctics. També teníem objectius cívics o, com diria Enric Valor, objectius nacionals, que, evidentment, doncs eren recuperar la identitat de la ciutat, invertir o, com a mínim, frenar el procés de castellanització, valencianitzar-la, i ho compartim objectiu amb Escribano, amb la valencianada, referenciar-la al valencià, però també a València, i representar-la i que l'alumnat se sentirà també representat en la ciutat. Pels motius que ha explicat Marc Salomón, que m'ha vingut molt bé que participar abans, no? Per les característiques específiques de la ciutat i, a banda, també tots els objectius didàctics que ha explicat Escribano abans i que jo no repetiré i així m'estalvia. Bé, nosaltres havíem treballat alguna vegada rutes literàries i passejos amb obres que no tenien res a veure amb el lloc on se llegien els fragments. Aquí la gràcia, el que nosaltres trobàvem que tenia més gràcia era que estàvem llegint un fragment literari en el lloc on va ocórrer. És a dir, esta és la casa on va néixer Gabriel Miró. I ara, llegis allí un fragment d'una obra de Gabriel Miró. Pues muy bien, no? Clar, la idea nostra era que si anàvem a passejar pel Mercat Central, havíem de llegir allí mateix, havíem de llegir alguna literaturització del bombardeig del Mercat Central. I que si anàvem al port, havíem de llegir allí mateix el moment en el que tantíssima gent es va quedar a les portes de pujar a l'Estambul. I que si anàvem no sé on, havíem de llegir allò que va passar no sé on. Això, bé, per a fer això, comptàvem amb docents extraordinaris que havien llegit molt sobre la ciutat d'Alacant i que tenien moltes referències. I aleshores, amb totes aquelles referències que ja teníem, vam muntar les rutes. Després, una altra cosa que volíem, una altra condició de les parades era que aquell lloc tinguera alguna referència cultural que vulguem destacar o històrica que vulguem destacar. I si no n'hi havia text, doncs molt inventem. O fem caure alguna cosa bona aquí perquè es pugui llegir. Per exemple, és el cas dels nicolauets en la cocatedral de Sant Nicolau, que és una tradició de Castalla que a Alacant potser es feia, però s'ha perdut, no hi ha referències, i que el que fem és reprendre aquella tradició de Castalla i explicar-la al claustre de la cocatedral de Sant Nicolau. No és nostra, és igual, si no n'he vero, he ben trobat. I, per exemple, també ho fem amb la Casa Carbonell, no? Anem a parar, una de les rutes passa per la Casa Carbonell. En la Casa Carbonell no tenim ninguna referència literària sobre la Casa Carbonell, però resulta que l'arquitecte de la Casa Carbonell era un senyor que tenia molt d'interès literari i escrivia poesia en valencià. Me muero. D'acord? Per tant, Joan Vidal Ramos, llegim el poema del Bon Alacantí, que els agrada tantíssim que hi hagi un poema del Bon Alacantí de l'arquitecte Joan Vidal Ramos, que resulta que era superimportant, expliquem totes les coses que va fer este home i resulta que escrivia en valencià. Com ho pot ser? Doncs mira, passa. Tenim tres rutes bàsiques que són Alacant intramurs i passegem per la Ciutat Vella, Alacant extramurs i passegem per la part de fora de les muralles, és a dir, l'altra banda de la Rambla,
I l'Alacant a pedals, que està sense acabar, també es va agafar la pandèmia i la vida, Josep Enric, no només la pandèmia, que és una ruta que vol partir en bicicleta del cementeri d'Alacant, de la tomba de Miguel Hernández, cap a el camp dels Ametllers, que era el camp de concentració, que va ressenyar també, literaturitzar Max Aup. Per tant, això s'ha de fer a pedals perquè és llarga. I després també s'adapten. Ja agafes totes les parades i dius, mira, doncs aquestes que estan més juntetes. Vale? Aquí, Alacant, ruta per a gent gran. I aleshores la gent més gran de l'escola d'adults, que no pot caminar, feia aquesta ruteta. No? O ruta per a xiquets, Alacant per a xiquets, i aleshores agafes unes altres referències. O bé, una que farem ara per al Tio Cuc, per al casal Tio Cuc, Alacant popular, i el que farem serà juntar totes les obres de literatura popular, tots els fragments de literatura popular que treballem. Molt bé. Estos són els itineraris. Esta és la que passa per fora vila, per la part nova. Partim, depèn de com ens pegue. Si ens pega per eixir de l'Institut Miguel Hernández i llegir un poema de Miguel Hernández d'allà i no sé què, doncs eixim d'allà. Si no, ens podem botar la primera parada i anar directament a la plaça dels Cavalls i llegir el poema a Miquel Grau de Vicent Andrés Estellés. I com veieu, així són totes les parades. Nosaltres acompanyem a l'alumnat, no va l'alumnat sol. Eixa és la que passa per fora, per la part nova, i aquesta és la que passa per la part vella, que eix de la plaça de Sant Cristòfol, que és l'inici del que coneixem a Alacant com el barri, i acaba al port. Bé, com veieu, són literaris, però la toponímia té molta importància. Mireu, això és un exemple de fitxa que treballem a classe i que els donem als alumnes que fan l'explicació. L'alumnat, per una banda, hi ha l'alumnat que llegeix el text literari, en aquest cas, aquesta és la plaça dels Cavalls, i és el poema a Miquel Grau, perquè, per a qui no ho sàpiga, a Miquel Grau no es pot fer més gran. Tenia un presi, però no n'hi ha connexió a internet, i aleshores vaig amb un PDF. Em sap greu. A veure si faig així, sí? Ara. Bueno, no era tan difícil, eh? Vale, aquí. Vale, doncs, per exemple. Quin és el treball que fem a classe? A classe fem el treball típic, el treball de llegir el poema, els companys d'història expliquen el context, els professors de València llegim el poema, l'analitzem, fem tot allò que es fa amb un poema, i després uns alumnes allí mateix, en la plaça, en les parades, fan l'explicació del context, i uns altres o un altre a qui li toque llegeix el poema. Això és didàctica de tota la vida. I, bé, què intentem? I, clar, intentem aportar-nos-ho cap a casa. I, en aquest cas, s'explica, per exemple, aquí és un exemple de treballar amb la toponímia, el nom tradicional alacantí de la plaça dels Cavalls, què ha passat perquè siga Estels, quins eren els noms anteriors de la plaça, plaça de la República, perdó, plaça de la Independència i plaça de Catalunya, i això quan ho expliques als alumnes fa pum, saps? I en fi, la font, l'escultor, en fi, el que té a veure amb la plaça en si, i després el que té a veure amb el poema, i expliquem els fets de la Diada i l'assassinat de Miquel Grau. Vaja, això és fer país, jo crec, no? En el terme clàssic. I després, aquesta és una altra, us porto un exemple d'una de les parades del barri vell. Aquí el poema és en castellà, bé, però com que també sabem llegir en castellà. Este és un poema d'un poeta alacantí que escriu en castellà, els cines Astòria que ja han desaparegut,
i està enmig del barri del Carme i entre els barris vells de la ciutat. I aleshores, evidentment, fem tota l'explicació dels noms dels barris, perquè a Alacant els 3 o 4 barris del centre són el barrio. Tu després dius ni barri, ni Santa Creu, ni Sant Roc, ni barri del Carme, ni els Arrabals, és igual, tot és el barrio. I clar, has de treure la palla. I aleshores tot això ho expliquem. I evidentment mireu si n'hi ha toponímia. Vale, això és el que treballem a classe. O sigui, el material per a l'aula. I després vam fer estos díptics, vale, que són els que porten, això ho porta l'alumnat, tots i totes les que passegem portem un díptic d'estos. No puc moure cap a la dreta? Sí. D'acord? Veieu que vaja, doncs aquí n'hi ha una certa informació i després, aquesta és la part de fora, i després per la part de dins, es veu molt menut, però vaja, confieu en mi, perquè aquí estan tots els textos que llegim en totes les parades. Per tant, tothom que camina i tot don que camina porta tots els textos davant. Molt bé, això és d'una ruta, aquesta trobo que és la nova, i després això és l'altra ruta, que és la part de la Vila Vella, que també són tots aquests textos. A veure, el que també fem és que l'alumnat fa de... Si el curs és bo, si el grup és bo, fas que l'alumnat siga també qui faça de guia. Per tant, explica tot el context i després altres dos alumnes llegint la informació específica o el poema. I abans d'eixir, el que estem fent enguany, ara estem en la part prèvia, els hem demanat, forma part d'un projecte més gran en el que els donem 2.000 euros i els diem heu d'anar a visitar tal país, d'acord? I heu d'anar a visitar allò d'este país. I abans d'aquest projecte farem les rutes i als alumnes els hem dit mireu a veure què li explicaríeu a un amic vostre de on vulgueu que vinga a passar 3 dies a la ciutat i els heu de passejar per la ciutat. Nosaltres ja sabem que explicaran el castell de Santa Bàrbara, la platja del Postiguet i la Rambla. Saps? O sigui, ja sabem que n'hi ha un, dos, tres i d'ahir no els podem traure. Clar, el que volem és que després fer-los passejar, fer-los treballar tot aquest material per a que vegin que n'hi ha moltes més coses a la ciutat. Una altra cosa que fem també amb ells és fer-los localitzar fotos. Els mostrem fotos i han d'anar buscant les fotos per tota la ciutat, o sigui, per les rutes. I després, quan tornem a classe, també els fem preguntes. Per exemple, quin era el nom antic que rebia la Rambla? O per què el carrer de Llauradors es diu carrer de Llauradors? I aquestes coses. Les obres literàries que treballem són aquestes. Vaig a tornar a fer una mica més menut. Aquestes són les que treballem en valencià. Les que treballem en castellà no les he posat. Vaja. Des del mural del País Valencià d'Estellers o Cavalls a l'Alba d'Alpera fins a llibres de... O sigui, llegendes com les de Borja o Leandro Iborra, novel·les centrades a la ciutat d'Alacant, com Alacant a Sarpaes o Un palau d'hivern de Gaspar Jaén, L'últim vaixell de Gemma Nierga, que ens ve molt bé, L'home de l'estació... Vaja, són obres que estan contextualitzades a la ciutat. I... entre tot això, a veure, falten dones, a més que m'ho digueu. Estamos trabajando en ello. És una faena que anem fent. I dos o tres més ja en tenim localitzades per anar col·locant-les. I després, clar, la pluja toponímica, els topònims que van apareixent al llarg de les rutes i que apareixen a classe i que s'expliquen
doncs són tots estos. La plaça de les Barques, no saben quina és la plaça de les Barques, perquè a Alacant la plaça de les Barques és coneguda com la plaça de Correus, que el nom oficial és la plaça Gabriel Miró. Però per què es dia la plaça de les Barques? Això ho parlem, no? O el passeig de Malecó per a l'Esplanada, o per què la Porta Ferrissa es diu Porta Ferrissa. No passem per la Goteta, perquè està lluny, els que coneixeu la ciutat, però passem pels ponts, pels pous de Garrigós, que n'hi ha aigua, i aleshores aprofitem per explicar l'aigua subterrània de la ciutat i per què la Goteta, el terme de la Goteta es diu la Goteta. El Raval Roig o el carrer Vilavella, perquè es diu Vilavella, este carrer. La plaça del Marquès de Cagalaolla, que ahir dona molt de joc el nom. La llotja dels Cavallers, que estava darrere de l'Ajuntament. En fi, la platja del Postiguet mateix, no? Que té un nom tan característic, perquè el carrer de Llauradors, en fi, la plaça de la Fruita, que és l'actual plaça de Santa Fas, perquè es diu la plaça de la Fruita. Això és el treball que intentem fer amb l'alumnat. Ja està. Bàsicament és això. De rutes literàries, això ja és un recurs molt important i el vostre, vull dir-vos-ho, perquè realment l'hauríem d'haver convidat i no ha pogut ser. Un alumne l'any passat, el Jesús Velasco, va fer una ruta lingüística, és per això el que vull dir, no? Per la ciutat d'Alacant, i el vostre material li va servir molt de referència. Vull dir que esteu fent proselitisme, no? I m'ho dic també per ser capaços de... Llengua i literatura van junts, ja ho sabem, si estem fent literatura estem fent llengua, però de rutes lingüístiques específiques no se'n fan gaires. I clar, el paisatge lingüístic, és a dir, la llengua, aquell tòpic, la llengua configura la visió del món i no sé quantes... Al final vaig anades perquè són afirmacions buides de sentit, no? Però a través de la toponímia s'omplin de sentit, no? Perquè això que heu anat fent, no? Quan expliques la motivació d'un topònim, molts alumnes tenen la impressió, passa en l'etimologia en general, però d'una experiència il·luminativa. És a dir, ara ho entenc, com que era això? Jo no ho sabia, no? Això ens passa també als que ens hi dediquem. Volia felicitar-vos per això i l'altre per... Recordeu-vos-en de les rutes lingüístiques, de les rutes toponímiques, perquè la literatura és, què us diré, jo soc un fanàtic de la literatura com a lector i com a lingüista, però recordeu-vos-en que se n'han de fer també de rutes lingüístiques, de fer-los prendre consciència, per exemple, que si vas al Mercat Central, doncs el valencià el pots sentir, però és que els cognoms, la retolació, és a dir, l'onomàstica, et fa percebre la realitat que pot passar-te absolutament desapercebuda. Felicitats. I després, a vosaltres, és que feu unes coses, moveu el tempir, i tu, persona, moveu massa. Estem comentant-ho des del Braulio i jo, dic, és que no és una classe, és que és una massa de persones que estan engrescades a fer coses realment interessants i d'arrelament al país. Simplement volia dir això, expressar la meva satisfacció. Els que venim de la pedagogia dels anys 80, clar, no existien els mòbils, existia tot això, i recordo que he fet una cosa mínimament semblant en un telèfon d'aquells en cordell. Recordeu allò de dos pots en el pati de l'escola, ocultant un tresor que l'havien de buscar, seguint una ruta. Clar, allò, comparat amb això que feu, és una absoluta meravella. Enhorabona i avant les atxes, eh? Gràcies, Josep. Perdoneu el rotllo. Efectivament, no ho he dit, i efectivament a l'alumnat se li il·lumina la cara en el moment en què descobreixes un topònim, no? Per exemple, que la Rambla, el carrer per on actualment passa la Rambla, es digui ara Carrer del Vall. Quan expliques això, és com, mare meua, mare meua. I estàs en alt, a més ho estàs explicant i estàs en alt i ho veus. I això, i després també quan llitges, bé, jo en adults, ara en els xiquets no passa tant, però en adults, els primers anys d'adults, hi ha adults que s'han parat a plorar en la plaça del Mercat, no? Quan estàs llegint el bombardeig, jo ara ho estic contant i ja, ala. Llitges el fragment del bombardeig de la ciutat i jo he tingut alumnes que han plorat allà perquè te diuen, és que no ens ho havien explicat això.
no? Ho sentíem a casa, no? Sabíem que havia passat alguna cosa, que tal, però ningú t'ho conta. Pues ara no només t'ho conten, sinó que t'ho llitgen i t'ho literaturitzen. I clar, és emocionant. Clar, i això connecta tantíssim amb la ciutat que...